Moltes gràcies per haver assistit a la sessió de la tarda. Ara començarem amb la ponència del professor David Martínez Fiol, que és professor a la UAB, a la UOC, també és professor d'institut, i que ens parlarà, i que és membre del GRENS, d'uns Estats Units sense capitalistes i sense llibertat individual, Rovira i Virgili o les reflexions d'un demo liberal a la Unió de Repúbliques Socialistes Soviètiques. David, quan vulguis. El títol de la presentació no és original meu, són paraules de Rovira i Virgili arran del seu viatge a la Unió Soviètica. Ah, el micro. Perdó. L'has d'apretar. Sí, ara sí. Ah, se'm sent? M'apropo. A veure, no sé. Deia que el títol de la presentació no és un títol original meu, són unes frases i alguna o algun títol d'alguns dels seus apartats del llibre del propi Rovira i Virgili, que defineix la Unió Soviètica com uns Estats Units sense capitalistes, sense llibertat individual, i ja veurem al llarg de la presentació que un dels temes que més li interessa a Rovira i Virgili de la Unió Soviètica és precisament que és una república i que suposadament, segons la Constitució del 1922 com la present d'aquell moment, la del 1936, és federal. I després, en segon terme, l'altre element, la segona frase, diu Rovira i Virgili o les reflexions d'un demo liberal a la URSS, és com ell mateix s'autodefineix pràcticament al final del seu llibre sobre el seu posicionament polític. De fet, al llarg del llibre, Rovira i Virgili, ha de fer una expressió així una mica on the rocks, fa trampes al solitari en el sentit de que el llibre no és estrictament tot el seu viatge a la Unió Soviètica, sinó que en realitat el conjunt del llibre, una part, sí que és una descripció i una exaltació, entre cometes, del que en el moment que fa el viatge, en 1938, representava dins del context de la Guerra Civil Espanyola i del context internacional la Unió Soviètica. I després, bona part del llibre no és allò, la descripció d'aquest viatge, sinó quan dic que fa trampes al solitari, és perquè és un llibre escrit arran, bueno, un llibre, és una segona part escrita arran del pacte germano-soviètic, on aquella vessant sobre el demoliberalisme que no apareix en el que serien els seus articles de Meridià i l'Humanitat, que són la base del viatge, diguem-ne, és un canvi radical de to sobre la primera, de la segona part respecte de la primera part. Simplement com a introducció. Per tant, el títol i el subtítol farien referència a les dues parts, a dues parts diferenciades de la seva obra, que de fet és una obreta que es llegeix allò en una tarda super de pressa i super bé. D'entrada, qui és Rovira i Virgili? Simplement allò, el currículum polític i professional. El que més el coneixem és com a polític, allò hi passa per la Joventut Federal, de ben jovenet, Unió Federal Nacionalista Republicana, l'Esquerra Catalanista, Acció Catalana, Acció Republicana de Catalunya, Esquerra Republicana de Catalunya. I professionalment, quan està fent el viatge a la URSS, doncs, diguem-ne, esdevé vicepresident primer del Parlament, i a més se'l coneix com a periodista. I el que és també és, donat que m'he dedicat a treballar el tema, és funcionari de la Mancomunitat i de la Generalitat, aspecte que, diguem-ne, ell no publicita en excés, però que és un element important dels personatges dels anys 30 que no els agrada publicitar, sobretot els que van de periodistes o d'escriptors, que no els agrada publicitar que són funcionaris, perquè ser funcionari és com una cosa molt lletja, quan el bo i divertit és ser escriptor, no? Però clar, d'alguna cosa s'havia de viure. I bona part dels personatges que rondarien
al voltant de, no només de Rovira i Virgili, del que seria bona part de la classe política als anys 30, doncs, diguem-ne, que creixen allò, no a l'ombra, sinó als salaris de la Generalitat. I alguns d'ells, doncs, han crescut prèviament amb la Mancomunitat. Hauríem de dir, per presentar més a Rovira i Virgili, que Rovira i Virgili és un personatge que aparentment està cridat, o jo el definiria d'una manera, ell mateix s'ha cridat a si mateix a ser un dels líders memorables de la Catalunya de la primera meitat del segle XX. De fet, la major part dels treballs que es realitzen sobre Rovira i Virgili o que existeixen sobre Rovira i Virgili, una de les meves impressions és que és un personatge que està tot arreu, però resulta que és també un personatge que sent, diguem-ne, omnipresent en tots els àmbits de la política, del món dels intel·lectuals d'aquella primera meitat del segle XX. Si gratem una mica i som una mica cruels amb ell, resulta que, bueno, si diem allò, va fer alguna cosa políticament important, doncs ens trobem que no mana, està sempre a punt d'alguna cosa, però aquella alguna cosa no s'acaba de concretar. I els seus moments de glòria, per d'una manera, si prenem allò, un càrrec polític per dir-li, mira, medalla, no? Seria aquesta vicepresidència primera del Parlament, d'un Parlament que allò des de juliol del 36 no funciona i que en l'exili arribarà a ser president del Parlament, però vull dir, no és que ja no funcioni, vull dir, és allò una metàfora de Parlament. Dit això, el que m'interessa en tot cas d'aquesta diapositiva és la diapositiva, la il·lustració de la dreta, en el sentit de, bueno, el títol, no? Defensa de la democràcia, és un llibre que publica als anys 30, tot i que l'edició que he posat aquí és bastant posterior. Sobretot, Rovira i Virgili l'hem d'entendre com el que en aquells moments, i ell mateix utilitza l'expressió, és un demoliberal. I de fet, en essència, Rovira i Virgili, des dels seus inicis, fins i tot quan és federal, i fins i tot al final de la seva vida, ell es podria definir estrictament com un demoliberal, és a dir, no canvia políticament. Però el que sí que és veritat és que la classe política dels anys 30, que jo la faria extensiva, una generació que surt amb la Primera Guerra Mundial i diguem-ne, allò s'autoculmina als anys 30, poden ser o es poden definir de moltes maneres, i ho dic per connectar-ho amb el tema del viatge a la Unió Soviètica, però sí que és veritat que un concepte que apareix sovint i que li donen voltes i moltes voltes i moltes voltes és el concepte de socialisme. I Rovira i Virgili, al llarg de la seva vida, a banda de definir-se com a demoliberal, es defineix com a socialista. Però és que com a socialistes es defineix en un moment donat pràcticament tothom el que seria l'esquerra de l'espectre polític. I si se m'apura, fins i tot a l'esquerra de l'espectre polític. I apareixen fins i tot, per exemple, en els anys de la Primera Guerra Mundial, alguns articles de prohoms de la Lliga, o d'intel·lectuals, millor dit, de la Lliga, que parlen de socialisme. Evidentment que el concepte de socialisme entès per aquests diferents sectors moltes vegades és, diguem-ne, lleugerament diferent. Però diguem-ne que la idea, en un moment donat, quan es parla de lo social, és que es posa de moda definir-se com a socialista a banda de si una república és demoliberal o república demoliberal o el que calgui. Les primeres línies del llibre que estava plantejant, diu, el règim polític perfecte no sols està per trobar, sinó que no es trobarà mai,
Per això és fàcil la crítica negativa de qualsevol dels règims coneguts. Bla, bla, bla. Diu, el règim democràtic no és una excepció en la regla, perdoneu pel guionet que m'he menjat, i aquells demòcrates idíl·lics que han presentat la democràcia com una fórmula segura per a la felicitat dels homes i dels pobles li han fet tant de mal com els seus enemics irreconciliables. Els defectes teòrics de la democràcia apareixen multiplicats quan es passa a la pràctica, però els defectes pràctics li venen principalment d'una aplicació incompleta o fraudulosa dels seus principis, etc, etc. En tot cas, Rovira i Virgili és un personatge, i arribarem al viatge a l'Urss, ho juro, és un personatge que, diguem-ne, és intensament actiu durant els anys de la Primera Guerra Mundial. I hem d'entendre la Primera Guerra Mundial, des del punt de vista de Rovira i Virgili, com un conflicte en el qual s'està dirimint la lluita entre autocràcia i democràcia, identificada la democràcia amb la república, però no necessàriament aquest concepte de república ha de ser estrictament una república stricto sensu, sinó que ell moltes vegades parla fins i tot de república, de repúbliques coronades. El que vol dir que el que compta, no, en termes metafísics, és la idea de democràcia, que no necessàriament s'ha de plasmar en una cosa material que sigui república, sinó que podria ser perfectament aquella, una monarquia profundament democràtica. I penso que és important tenir això present per les reflexions que farà després sobre la Unió Soviètica. El viatge a l'Urss, realitzat el 1938, es publiquen les seves reflexions i experiències sobre el que és el viatge, que és el que he comentat al principi, a l'humanitat i Meridià. És un aiguabarreig temporal, no? Articles que narren el viatge el mateix 1938 i que es publiquen allò, el desembre del 38, i després uns capítols centrals que ja no són pròpiament articles, allò que han publicat a la premsa, sinó que són reflexions extenses, a manera d'assaig, del que significa, arran del pacte germano-soviètic per a ell, la Unió de Repúbliques Socialistes Soviètiques. El context del viatge a la Unió Soviètica, el context espanyol, és aquest, no? Acabant la Guerra Civil, el bàndol republicà controla les zones que teniu aquí en vermell i pràcticament quan torni d'aquest viatge i publiqui les seves reflexions sobre aquest viatge, la Guerra Civil a Catalunya està pràcticament a punt d'acabar. Coincideix en el temps, no? amb l'Àngelus, no? I posteriorment la culminació d'aquest període serà el pacte germano-soviètic. Metàfores Rovira i Virgili, i entrem directament al viatge a l'Urss. Diguem-ne que les primeres reflexions sobre la Unió Soviètica, Rovira i Virgili se n'oblida completament si ell és demoliberal o no és demoliberal o què és el que hi ha darrere aquest concepte. El que hem d'entendre és que tant el govern de la Generalitat com el govern de la República és un govern que a partir de 1937 amb els governs de Juan Negrín són governs que es defineixen, diguem-ne, o ells diuen que es defineixen estrictament com de Front Popular i en aquest sentit, diguem-ne, l'amic soviètic pren, diguem-ne, un pes molt especial en el discurs pròpiament dels intel·lectuals republicans, tant a nivell espanyol com estrictament català. Hem de pensar també que a partir del maig del 37 es produeix per part del govern Negrín una intervenció profunda de l'autonomia catalana, on es despulla de competències que podríem definir anticonstitucionals des de juliol del 36 fins l'estiu del 37 per part de la Generalitat, com per exemple la possessió, no?, o l'establiment d'una conselleria de defensa que l'Estatut del 32 no contemplava. Hem de pensar també que tot el període que s'estableix a partir del juny del 37
el govern de la Generalitat, els decrets s'assignen, per dir-ho d'una manera gràfica, per ordre expressa del govern de la República, és a dir, quan es fa un decret, és a dir, diguem, la potestat de que surti el DOC és del govern de la República. I en aquest sentit es publiquen per part de la intel·lectualitat catalana, catalanista, no? De l'Esquerra, d'Acció Catalana, del Partit Socialista Unificat, etc., manifestos, diguem-ne, de recolzament a aquesta situació. Val? És a dir, la idea tradicional de a Catalunya estem allò molt dolguts, que sí, que es produeix el tema, i això ho posem de manifest, realment, a nivell pràctic, a nivell visual, la premsa el que fa és tot el contrari, és a dir, el que presenta és com el conjunt de la intel·lectualitat republicana, socialista, socialista unificada, recolza les mesures de Negrín respecte al control del govern de la Generalitat i el funcionament del propi diari de la Generalitat. I per tant, Rovira i Virgili, en aquesta circumstància d'un estat republicà, diguem-ne, sota un aixopluc soviètic, no? Diguem-ne, el condiciona en el moment de fer el viatge a la Unió Soviètica, i quan puja el vaixell que l'ha de portar a la Unió Soviètica, el primer que fa és, diguem-ne, exaltar metafòricament el funcionament del vaixell en el qual van, no? Com allò, com una metàfora de la pròpia Unió Soviètica. Diu, és l'organització que hi ha a bord. El règim del Sibir, Sibèria, que és com es deia el vaixell d'on anava, diu, és una imatge reduïda d'un règim estatal i social. I el concepte aquest de social és important perquè definirà la Unió Soviètica, no?, d'una manera així ambigua, com una democràcia social, és a dir, no s'hi ficarà si és un règim autoritari o no serà autoritari, com a mínim en el viatge, sinó que deixarà de banda tot concepte o tota reflexió sobre el sistema, diguem-ne, polític en si, i es concentrarà a explicar o narrar com és socialment i laboralment la Unió Soviètica. Ho podem dir que hi ha un estat dins del vaixell. Aquelles coses que... Aleshores, en els anys 30, divisió tècnica i social del treball dins del vaixell, i evidentment això significa en el conjunt de la Unió Soviètica, la connexió democratització, poso entre interrogants, entre tècnics i operaris. Als anys 20 i als anys 30, però és un debat que ve dels anys 10, hi ha tota una discussió en l'esquerra catalana, també és en la dreta, però molt, molt intensament en l'esquerra catalana, sobre qui és treballador, qui no és treballador, què és la classe mitjana, què no és la classe mitjana, són els intel·lectuals obrers i proletaris o què és el que són. Un debat d'aquest estil el té molt intens la Unió Socialista de Catalunya. Allò, si me'n vaig cap al marxisme, no me'n vaig cap al marxisme, si som més liberals socialistes que socialistes marxistes, i enmig de tot això, ells debatint, no?, si ells, perquè pràcticament la Unió Socialista és una organització petita, però d'intel·lectuals professionals, la major part d'ells, intenten establir un discurs en el que els intel·lectuals, els tècnics, també són classe obrera, encara que evidentment són una classe obrera molt professionalitzada, molt ben preparada, i això els condueix, des del seu punt de vista, a ser els, diguem-ne, destinats a manar i a governar una Catalunya o el que sigui, o un estat català dins d'una república federal ibèrica, no?, al conjunt de la societat. Diu, tota mena de treball, referint-se a la Unió Soviètica, fet degudament, mereix la mateixa consideració humana quan està diversament remunerat, que és un eufemisme de que hi ha una divisió tècnica i social del treball, no? És com quan anaves de viatge als països socialistes i el guia et deia, aquí viu la burgesia socialista, no? Però burgesia al fi i al cap. Diu, el règim del Navili és democràtic, és igualitari sense ser confusionari,
per a totes les qüestions tècniques i pròpiament professionals, el capità i els oficials tenen totes les facultats degudes. I aquestes tres últimes línies són especialment claus per allò copsar el discurs d'aquestes classes mitjanes progressistes, no? Com seria Rovira i Virgili, i que és comú a totes aquestes classes mitjanes progressistes. És a dir, als anys 30 hi ha una convicció que aniria des d'Esquerra Republicana fins i tot als sectors marxistes, comunistes, catalanistes, separatistes, de tota mena, en què, seguint les tesis d'Henri Demant, les classes mitjanes han de ser les classes rectores de la Revolució Catalana i de la construcció d'una societat nova catalana, evidentment dins d'un marc espanyol. Però aquesta seria la idea, és a dir, el que està fent Rovira i Virgili o el que està dient Rovira i Virgili no és res de diferent del que s'ha estat dient en els anys 20 i sobretot en els anys 30, és a dir, és més del mateix. És a dir, la idea d'unes classes mitjanes rectores que han de governar la situació o han de conduir el poble a aquella societat, diguem-ne, utòpica. I aleshores el que està fent és agafar de la Unió Soviètica aquells elements, no?, que, diguem-ne, afavoreixen el seu discurs, que afavoreixen aquella idea d'unes classes mitjanes, no?, una elit, una aristocràcia, si no obrera intel·lectual, que guiaria el poble. De tot això es desprèn, que diu ell, diu, si l'ors és un paradís, no és un paradís per lleure, ni per escurçar el treball, ni per fugir de l'estudi, ni per cercar excuses socials i econòmiques, el desgavell personal i col·lectiu. Aquí caldria plantejar, diguem-ne, una doble lectura. Una és, a veure, què té de positiu la Unió Soviètica? Què té de positiu la Unió Soviètica és el planisme. I quan està dient el desgavell personal i col·lectiu, en el fons està colant una crítica indirecta al que ell considera és la situació organitzativa, no? o dit d'una altra manera, és a dir, el canvi que hi pugui haver hagut al principi de la Guerra Civil, en el bàndol republicà, i en segon lloc, el fals planisme que existeix en l'administració republicana durant la Guerra Civil. És a dir, si mirem moltes vegades bibliografia, fons del moment, el que veurem és una exaltació de la planificació de l'economia revolucionària, de les col·lectivitzacions, etcètera, etcètera, molt bla, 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 però que en el fons hem d'entendre que moltes vegades a l'excés de retòrica exaltant una cosa en positiu, probablement el que està intentant amagar és tot el contrari, és a dir, un planisme que no està funcionant però que dona la imatge davant de la societat, o pretén donar la imatge davant de la societat, de que allò està planificat. Per tant, aleshores, com a conclusió d'aquesta part, el que li interessa de la Unió Soviètica és com els intel·lectuals professionals controlen o són els executors de la planificació econòmica i social, i en aquest sentit jo recomanaria un llibre que ja va sortir fa anys, que es deia Ingenieros de l'Alma i que una mica recull aquesta idea. Un cop dit això, el segon tema que li interessa a Rovira i Virgili i que no és nou d'aquest viatge, sinó que en realitat és o forma part de tot un procés de debat, de reflexió, d'escrit i molts escrits sobre com ha de ser la fórmula republicana que s'hauria d'establir a Espanya en general. En conjunt, podríem dir que el republicanisme catalanista és, per definició, republicanisme federal. Aquest republicanisme federal, diguem-ne, els mateixos sectors socialistes i comunistes, que són republicans per definició, ho retransformen, sobretot en els anys 30, finals dels anys 20, al llarg dels anys 30, en la idea de la construcció d'una unió de repúbliques socialistes ibèriques. I una unió de repúbliques socialistes ibèriques com una fórmula, aparentment, o sembla, atractiva,
on es podria resoldre el problema de les nacionalitats dins de l'estat espanyol, o no només de l'estat espanyol, en el conjunt de la península ibèrica, perquè hem de pensar que sovint el que s'està intentant construir des de les esquerres, però també des del segle XIX, des del que podríem definir el món liberal conservador i fins i tot de l'absolutista, hi ha com una passió, com una obsessió de que la construcció allò nacional espanyola o estatal espanyola inclouria la mateixa Portugal. I aleshores, en clau esquerrana, es parla de la Unió de Repúbliques Socialistes Ibèriques. Aleshores comenta ell, diu, a la Unió Soviètica, millor encara que als Estats Units de Nord-Amèrica i que a Suïssa, no? Quan, diguem-ne, que en els anys 10, bueno, en els anys de la Primera Guerra Mundial, Rovira i Virgili té els seus moments wilsonians en el sentit de la República Nord-Americana ens alliberarà nacionalment com a conseqüència de la nostra col·laboració a la Gran Guerra. La conjuntura de la Guerra Civil porta a que Rovira i Virgili, diguem-ne, deixi una mica de costat al model nord-americà i ho enfoqui a la Unió Soviètica. Diu, pot apreciar-se la realització pràctica de la fórmula federativa, la unitat dins la varietat, una varietat que és de nacions i no ja de simples regions. I és més, s'atreveix, no, a plantejar un cert paral·lelisme, com és propi dins del moviment catalanista, no, de buscar sempre aquells símils a l'exterior que puguin justificar un determinat discurs per la realitat interna, doncs acaba plantejant que Ucraïna és a la Unió Soviètica el que Catalunya pot ser o representar dins de la Unió de Repúbliques Socialistes Ibèriques o dins de la mateixa república actual, o, dit d'una altra manera, Catalunya és Ucraïna. No? Diu, l'Ucraïna soviètica, sotmesa en el passat a l'acció desnacionalitzadora de la Rússia tsarista, hem de pensar, no?, que l'utilització aquesta de la desnacionalització no és gratuïta. És a dir, el 1914 Rovira i Virgili escriu un opuscle que es titula La nacionalització de Catalunya. Vull dir que en aquest sentit el que està fent literalment és agafar coses que ja ha dit, no?, per aplicar, i que són, diguem-ne, estrictament de la realitat catalana, per aplicar-les a la realitat ucraïnesa i viceversa, encara que no tinguin, diguem-ne, res a veure. Diu, però bueno, li interessa en aquest sentit, aquest paral·lelisme, són lluny aquells temps en què era prohibit de parlar en llengua ucraïniana, tractada despectivament de dialecte i en què sols era permès als ucraïnians de cantar públicament la llengua materna una vegada a l'any. Vull dir, que això és molt, molt típic del catalanisme, allò de trobar aquestes similituds. I aleshores estableix també tota una sèrie de consideracions sobre la idea de federació, de nacionalitat a la Constitució Soviètica. Diu, no s'ha d'oblidar, i aleshores és el somni allò recalcitrant de Rovira i Virgili, diu, no s'ha d'oblidar que si existís verament en la majoria del poble ucraïnià la voluntat de separar-se de la Unió Soviètica, aquesta voluntat trobaria un camí en l'article 17 de la Constitució staliniana, el qual consigna el dret de separació per part de les repúbliques federades, dret que també consignava la Constitució anterior. En tot cas, el que seria important no és si realment aquesta possibilitat podria existir en algun moment, sinó és la idea sobre com s'hauria d'haver construït en un moment donat, des del punt de vista de Rovira i Virgili, no només d'ell, sinó de tot aquest ampli espectre republicà i republicanitzant català, l'estat espanyol o el conjunt d'Espanya en el moment que hagués estat, i que en el fons el que està recuperant és, amb un cert toc filosoviètic, no?, és la idea del pacte sinalagmàtic Pimargallà, és a dir, ens unim allò voluntàriament i ens marxem voluntàriament, perquè com tots aquí ens estimem i ens entenem mútuament, no?, i podem entrar i sortir d'una federació sense problemes, perquè tots som molt demòcrates, no?, i molt liberals, doncs cap problema. Perdó.
Tornar a Andalús, que és el títol d'un dels seus apartats, les 11 repúbliques federades, i aleshores jo plantejava, entre parèntesi, en un parèntesi que no l'he tancat, però es tancaria al final, diu, o seria possible una URSI, la URSI és la Unió de Repúbliques Socialistes Soviètiques Ibèriques, que inclogui una república federal de la Corona d'Aragó. És a dir, des del propi almirall, que aquí tenim l'especialista en almirall, la idea de no una autonomia catalana, com ho veiem moltes vegades des d'un punt de vista molt presentista, que pensem, bueno, aquí tradicionalment el catalanisme ha reivindicat l'autonomia i va que xuta, no. Inicialment es reivindiquen coses bastant peculiars, no? Com una gran confederació hispana, en la que Espanya és la nació, Castella té la seva monarquia autoritària i la Corona d'Aragó s'autoproclama en República Federal, no? Amb els diferents estats federats, no? Perquè segons el Mirall, tradicionalment la Corona d'Aragó tenia sentiments republicans. Per què em remunto tan lluny? Em remunto tan lluny perquè Rovira i Virgili diu, bueno, quan veu com funciona o com és l'estructura administrativa de la Unió Soviètica, diu, bueno, és que hi ha des de regions autònomes, repúbliques federades, etc, etc, i per tant, diguem-ne que és fantàstica la Unió Soviètica perquè té de tot. I com té de tot, no, aquest té de tot, fins i tot passa a la pròpia Espanya, i allò pensant, doncs mira, allò resulta que els antics territoris de la Corona d'Aragó podrien tenir la seva pròpia federació. Partint de la base, per què dic això? Partint de la base de que la pròpia Constitució del 31 impedia allò, la connexió entre altres, és a dir, l'autonomia era per una regió concreta, però no existia la possibilitat legal, no?, de generar confederacions d'autonomies. I ves per on, diguem-ne que la Unió Soviètica pot desvetllar aquesta, o pot obrir la possibilitat a introduir el concepte aquest. Evidentment, tot pur discurs, pura utopia. És a dir, el negrinisme és allò, un nacionalisme espanyol pur i dur, que fins i tot utilitza allò, una retòrica nacionalista molt semblant a les mateixos nacionals, invocacions al 2 de maig, etc, etc, a la independència d'Espanya respecte als estrangers. I, per tant, diguem-ne que els desitjos de Rovira i Virgili sobre com es podria allò reconstruir la República Espanyola en aquesta clau és molt suposar. En tot cas, ell planteja la URSS construeix ara una federació d'11 repúbliques, una de les quals, la de la Gran Rússia, o Rússia probablement dita, és francament federativa i moltes de les altres contenen repúbliques autònomes, regions autònomes i districtes autònoms. Allò que és una embolica que fa fort, que és perfecta perquè hi cabria tot. El de següent repeteix encara més. Mapa una mica per entendre del que estem parlant. I aleshores, dit per ell, diu, en resum, el federalisme soviètic estreny molt els llaços unitaris, diu, però reconeix en tot moment a cada república federada la llibertat d'anar-se'n de la Unió si la permanència en aquesta li deixa de ploure. Vull dir, i que en aquest sentit, una frase d'aquesta mena sovint, no, recull el discurs buenista que a vegades tenen alguns sectors del catalanisme, no, en una confiança cega en la bona fe dels altres. I en aquest sentit, diguem-ne, aquesta idea és... bueno, en fi. El pacte germano-soviètic, que es produeix mesos després d'haver escrit ell els articles pròpiament del viatge a la URSS, d'haver acabat la guerra, evidentment, de la derrota de la República, i que l'agafa ell en l'exili, per ell significa, diu, la brusca girada de la seva política exterior, referint-se a la Unió Soviètica, ha vingut a confirmar més aviat que no suposàvem, més aviat que no suposaven les nostres aprensions. El model de república, no?
que fins a aquell moment, ho dit d'una altra manera, l'esquerra catalana en general, durant els anys 30, allò va donant tombs entre França i la Unió Soviètica. Evidentment, fins i tot els propis comunistes catalanistes, el model únic soviètic no és model únic. Sovint són els dos models, per raons diverses, per temes culturals, per temes d'estructura política, però diguem-ne que el món comunista, del qual no és Rovira i Virgili ni molt menys, funciona a partir del que jo alguna vegada havia definit com la francofília sovietitzant. És a dir, som tradicionalment uns admiradors de la França democràtica, de la seva cultura, etc, etc, però, ostres, mira, el 1917 ens ha aparegut una cosa que ens permet, diguem-ne, a nivell d'estructura d'estat, seguir aquest model. No renuncien a l'un, sinó que comparteixen de tots una mica de cada. Rovira i Virgili és tradicionalment francòfil de tota la vida i diguem-ne que el discurs imperant durant la Guerra Civil li fa, diguem-ne, allò, et paguen i és el que hi ha, doncs, assolir el discurs filosoviètic. El pacte germano-soviètic és un pal terrible, no pels demoliberals, com Rovira i Virgili. Per Rovira i Virgili és una traïció a la democràcia, que és on recuperarà aquest discurs. Sí que realment és un pal important i un factor, diguem-ne, de desconcentració del propi món comunista, que davant de la pròpia invasió alemanya, per exemple, de França, el Partit Comunista, allò actua, queda paralitzat. I el que provoca és que els sectors que es defineixen com Rovira i Virgili, com demoliberals, treguin la katana i es dediquin allà donde dije digo, digo Diego. No? Però amb matisos, perquè una de les obsessions de Rovira i Virgili com a intel·lectual professional que es considera, no, és que, malgrat tot, dirà, vale, ja m'ha quedat clar, Rússia té pinta de que és una dictadura bastant important. Diu, però té una virtut que és el tema del lideratge dels intel·lectuals. Diu, si dels aspectes materials i econòmics passem als aspectes, als aspectes espirituals i polítics, la nostra mentalitat de liberals d'Occident, i aquí ja es marca el que és ell, diu, trobarà en el règim soviètic falles molt greus, que no les havia dit en les seves reflexions durant la guerra, no? a Meridià i a l'Humanitat. Els fets que principalment ens han impressionat són aquests dos. Primer, subordinació total i obligada de l'activitat dels intel·lectuals a la causa soviètica. Segona, magresa dels quadres de la intel·lectualitat o de la intel·ligència, com diuen a Rússia. I aquí, diguem-ne, entraria a l'efecte Boris Pasternak, que li dic jo. De sobte, Rovira diu, és fantàstic que els intel·lectuals, no, siguin la peça angular d'aquesta economia planificada, d'aquest estat planificat, però és que resulta que no tenen, diguem-ne, llibertat individual per la seva creativitat i que en el fons funcionen, no, a base de consignes, i això disminueix la seva capacitat d'actuació, perquè en el fons pensa ell, diu, a l'intel·lectual, fins i tot a l'arquitecte, ha de ser un artista. Diu, ha dut que han estat aprofitat els homes de ciència i tècnica del vell règim, que han mostrat prou disposició, prou resignació per a servir al règim nou. I fixem-nos, no és un tema de parlamentarisme sí, parlamentarisme no, que està present, sinó aquesta fixació sobre el tema dels intel·lectuals. Si aquests homes renuncien a tota acció contra les institucions i les tendències soviètiques, són respectats i cobren bones pagues. Alguns professors que vam conèixer de passada portaven tanmateix als ulls una tristesa profunda que no podien dissimular. Suposo que ell es devia sentir identificat, perquè en el fons allò, entre el 37 i el 38, Rovira no estava fent una altra cosa que el mateix que aquests intel·lectuals a la Unió Soviètica. Diu, les ciències del pensament són les que més pateixen d'una tal situació. Si hom considera la URSS, que determinades teories físiques són contrarrevolucionàries
quin perill no hi haurà per a les teories metafísiques. Aquí, diguem-ne, assumeix un cert paper de Galileo Galilei, no? Allò de epus in move, no? I aleshores diu, si no és una democràcia, no? En el sentit que ell entén democràcia com una democràcia liberal, diu, és una democràcia social. No? Diu, en els darrers temps s'ha marcat una orientació envers un règim de progressiva democràcia social i la Constitució estaliniana significa un pas en aquest sentit. No? Allò de salvo a l'aspecte social. És, allò, és una dictadura, però diguem-ne, ha aconseguit una certa millora social de la població. És indubtable que coincidint en la política del Front Popular preconitzada d'alguns anys ençà per la Tercera Internacional i definida concretament pel seu secretari Dimitrov, hi ha hagut a l'URSS una embrancida cap a la democratització. Però, evidentment, per Rovira, el mèrit de la democratització allò de, dels partits comunistes és que, com no, ha estat per contagi dels, dels liberals. En fi, és insistir en el mateix. I com a conclusió, és a dir, penso que en si el llibre de Rovira i Virgili, no? o el que ell exposa de la seva experiència a la Unió Soviètica, dit amb paraules així gruixudes, diguem-ne que no és una gran aportació al pensament polític del moment, sinó que, diguem-ne, aquell viatge és aprofitat per Rovira per, diguem-ne, treure tota una sèrie de temes manits durant els anys 20 i els anys 30 i encarar-los cap al seu punt de vista polític i professional. I penso jo que sobretot professional, és a dir, un individu que ha estat funcionari de la Mancomunitat, funcionari de la Generalitat, que evidentment té càrrecs polítics, per tant un càrrec polític ja no l'hem d'entendre com un funcionari, però sí que és veritat que està en l'administració i que a més considera de sempre que aquests intel·lectuals són els que han de governar, han de manar, han de dirigir a la societat catalana. Aquest és l'element que realment de tot plegat d'aquell viatge a Rovira i Virgili li interessa. I el segon factor, com he posat de manifest, és el tema de l'estructura de l'estat soviètic com un model que es podria aplicar, no? I en aquest sentit, curiosament, coincidirà amb el món d'allò dels socialistes unificats, i però fonamentalment amb els dels comunistes allò, previs a la Guerra Civil, on sí que es parlava, el bloc obrer camperol, per exemple, es parlava molt obertament de la Unió de Repúbliques Socialistes Ibèriques. I, bueno, com que el David haurà de marxar, si li voleu formular alguna pregunta, li formulem les preguntes ara i després ell haurà de marxar. Voleu formular alguna pregunta de la ponència del David? Un moment, Jordi. Alguna pregunta més? Perquè no hi ha més preguntes? Bé. No, a veure, només una qüestió que us hem escapat. No us dit. Ell viatja a la URSS amb alguna condició política, és un viatge polític, fa ell pel seu compte, ve en representació del Parlament. Ho dic per contextualitzar, clar, tota aquesta part que explicaves molt bé, és a dir, clar, quina és la situació política en el moment en què fa, en un domini clar, després del maig del 37, d'aquesta aliança Esquerra Republicana-PSU, no? És a dir, en aquest sentit, bueno, quin era el tipus de viatge? I en aquest sentit, si fa algun tipus de trasllat a la situació de la guerra en aquell moment. Sí. Gràcies. És un viatge d'intel·lectuals, també allò de cobertura institucional i els paral·lelismes que fa amb el moment de la Guerra Civil no els fa explícits. És a dir, quan jo he comentat, per exemple, el tema de la planificació, és a dir, que l'emmiralla, és a dir, diguem-ne que la interpretació meva,
el llibre és una pulla, no? Molt camuflada, diguem-ne, a un funcionament estatal republicà a Espanya lluny de la planificació que té la Unió Soviètica. És a dir, quan tota l'estona està parlant de fixar la planificació de la Unió Soviètica, fixa't els intel·lectuals com funcionen, fixa't els professionals tal, el capità del vaixell és un capità com Déu mana i els altres obeeixen i treballen. I a més té una frase, no? Que és el, que és literalment més o menys allà tothom té clar que no va a disfrutar, sinó que va a treballar, però va a treballar perquè té clar que s'ha de treballar. Clar, indirectament el que t'està dient és a la Catalunya revolucionària, allà treballar, treballar, el que es diu treballar planificat i treballar realment com que no, o la imatge que té ell de que realment la idea de que els treballadors fent un comentari gruixut o la imatge que tenien aquestes classes mitjanes liberals és que allò, els treballadors han fet la revolució per fer de burgesos, però no per fer una revolució organitzada. Aleshores, en aquest sentit, jo penso, no? La sensació que tens quan el llegeixes, que en realitat, hàbilment, no? Està fent, diguem-ne, una crítica a la pròpia revolució espanyola i, o a la idea de la revolució espanyola que des de l'Estat s'està construint. Aquesta seria la meva idea. Però clar, evidentment, el tio hàbil porta molts anys escrivint i ho fa molt civilinament. Tampoc és el moment per fer-ho, evidentment. No, però que en aquest sentit, dic, la virtut, així com, diguem-ne, teòricament, diguem-ne, deia, no és un llibre que aporti grans novetats al que ja s'ha dit en anys anteriors, la virtut, no, és que, com a escriptor, perquè ha portat molts anys escrivint, ja en sap, és que, diguem-ne, cola una crítica, però, evidentment, aquí no l'agafen. Ara, si coneixes una mica el personatge, coneixes una mica la situació, entens que el que està dient és la revolució espanyola de planificada res de res. I una mica... Darrera pregunta. Gràcies. Tenia una pregunta. Hi ha hagut un moment en què ha comentat que un guia presentant i introduint a Blevich i a la ciutat de Rússia deia aquí hi ha la burgesia socialista. No, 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 això, no, això és una experiència meva. Perdó. No, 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 igual parlant molt de pressa... No, ho explico. No, jo, per exemple, tot just a l'estiu, l'últim estiu que allò que va aguantar el mur de Berlín, doncs, vaig fer un viatge organitzat per allò, no com el de Rovira i Virgili, el meu era una cosa així d'una agència aquesta tirada per estudiants, i el guia, no, en la presentació en aquest cas era Hongria, de la ciutat de Budapest, a l'autocar va passar per un moment donat i va dir i aquí vive la burguesia socialista, la burguesia socialista, no? Em va semblar un concepte força... Incoherent. Incoherent, però al mateix temps divertit, no? Com dient, a veure, és burguesia però socialista, ull, no? I temps després, no? Perquè encara no havia començat a treballar, acabava de fer tot el tema dels voluntaris catalans, el tema de la Primera Guerra Mundial, encara no havia entrat en el tema d'allò dels comunistes separatistes, doncs vaig descobrir després tota aquesta dèria de allò, les classes mitjanes progressistes com a directores d'una revolució proletària, no? I aleshores he pensat, mira, la burguesia socialista, però no pròpia, és a dir, però no utilitzen aquí. No, però sembla ser que es feia servir allò, a posteriori, clar. No? De res. Doncs, el despedim.